En Javier és del Perú i ja porta 8 anys vivint a Catalunya. Fa 3 anys va decidir que volia aprendre català per integrar-se millor al nostre país. És per això que es va apuntar als cursos de català que es fan a Vilapaquita i ara ja té un bon nivell per comunicar-se. És per millorar la feina, per integrar-me una miqueta a aquest país petit. Ara entenc totes les paraules. Pues, jo puc comunicar-me a la gent ara, que abans jo no podia. Sí, va bé, em va ajudar molt a inscriure-me a aquest centre d'estudis. Com en Javier, cada vegada són més les persones que venen d'altres països a viure a Catalunya i troben necessari aprendre la nostra llengua, a més del castellà. Ha adreçat tant a persones no catalanoparlants com a persones catalanoparlants, perquè fem cursos de nivells des de bàsics fins al nivell C de suficiència, no? I per tant fem cursos, els nivells bàsics i elementals van fonamentalment adreçats a persones que no parlen, que han vingut aquí a Catalunya i que el que volen és aprendre la nostra llengua. A Vilapaquita ja han començat les inscripcions i fins al 23 de setembre estan obertes per qui es vulgui apuntar. A més dels cursos, també s'organitzen sortides per practicar la llengua i existeix el programa de parelles lingüístiques per ajudar a expressar-se als que encara estan aprenent.